amics espectadors, tots sabem la importància que tenen alguns documents i quan diem document generalment pensem en un paper, però jo crec que hi ha pocs documents tan autèntics i tan apassionants com algunes persones. El nostre convidat d'avui, per exemple, és un testimoni de 60 anys de periodisme, que aviat és dit, 60 anys de connectar directament amb la realitat, de fer moltes coses, de conèixer gent de tota mena, important i curiosa. Jo els convido a vostès a conèixer la persona que hi ha al darrere del pseudònim Sempronio. Benvingut a Identitats. I ben trobat aquí, ben trobat a tu. Artís Sempronio. Tu et dius Andreu, Avel·lí, Artís i Tomàs, si no m'equivoco. Artís de primer cognom, Tomàs de segon cognom. I vas néixer a Barcelona? Soc barceloní, sí. Et puc preguntar quan, perquè ho he dit. Sembla que va ser el 8. Et sembla que va ser l'any 1908? Sí, no me'n recordo, però em fa l'efecte. Va ser el 8. On vas néixer de Barcelona? És curiós, perquè em van batejar la parròquia inexistent ja dels Àngels, del carrer dels Àngels. Llavors serà museu, tot allò, etc. I així tot jo havia nascut al carrer Mallorca, tocant a Aribau. Però és que les parròquies de la Ciutat Vella s'accedien tot amunt, i tocava la parròquia. O sigui, fa 80 anys això de les parròquies estava distribuït? Sí, eren les parròquies de la Ciutat Vella que agafaven, pujaven amunt. Per això jo soc fill de l'esquerra de l'Eixample, diríem. Però als pocs mesos, tinc entès que als pocs mesos, o un any així, me'n vaig anar a la Ciutat Vella, al Raval, que en diem avui. La teva família tenia relació amb el periodisme, ja? Sí, el meu pare ja era periodista, i home d'èxit, perquè va fer la Gran Guerra, va fer uns reportatges sobre Josep Artís. El meu oncle, Avel·lí Artís, autor teatral, també de grans èxits. El meu pare, Josep Artís, jo recordo sobretot d'ell, va fer sobre l'aprovisionament dels vaixells alemanys a les illes, i va anar a Pollença, i va anar a Balma, i va fer uns reportatges a la Publicitat, que encara es deia, propietat de Don Amadeu Hurtado, en qual la van catalanitzar. Va fer uns reportatges quan tenia molt èxit d'altres coses. Però escolta'm, el teu pare ja feia reportatges, imagina't de quina època, tu has fet 60 anys periodisme, el teu fill és periodista. El meu fill és periodista. Que també es diu com tu? Que també es diu Avel·lí, sí. Avel·lí, també. Sí, hem tingut la poca habilitat, potser, de repetir. Però escolta, els Artís sembla que ocuparan la història del periodisme en aquest país generacions i generacions. Podria ser. Jo he de dir que som el Col·legi de Periodistes de Catalunya. Sí, fas bé, sí, dir-ho. Bé, estem a casa nostra. Vull agrair l'hospitalitat que ens han ofert deixant-nos aquesta sala per tenir una conversa. Els socis més antics d'aquí. I tu ets els socis més antics. Un dels més antics. Bé, i a més, som el Col·legi de Periodistes a la Rambla Catalunya i, per tant, els sorolls que se sentin al voltant formen part del periodisme. Formen part del periodisme. Estem lligats al batec de la vida de cada dia, també en aquesta conversa. També. Deu haver evolucionat molt la professió des del teu començament fins avui. Un 100%. Totalment. Profundament, perquè en el meu temps era una mica un periodisme d'artesania, diríem. D'artesania o d'artisania? D'artesania quan es tractava de dir, però d'artesania en general, perquè els periodistes, la seva condició econòmica també era una mica modesta, i feien això que avui diuen aquest castellanisme, el plurimpleo, però un plurimpleo molt modest perquè els col·locaven a l'Ajuntament, a la Diputació, a la Generalitat, i llavors els donaven un sou molt baix com a periodista, i també feia que esclar, que també el seu rendiment, les estores que dedicaven al periodisme també eren petites, però tenien tots ells, i especialment parlem de periodisme català, etc., tots ells tenien la condició de que aspiraven a quelcom més al periodisme. Un volia ser novel·lista, l'altre volia ser poeta. Eren periodistes i volien ser més coses. Més coses. Això ha canviat. Això ha canviat. Avui dia el periodisme en funció de la seva facultat, de ciències de la informació. A mi això, haig de dir, entre parèntesis, que sempre ha fet una mica de gràcia, ciències de la informació, m'ha semblat que era una cosa superlativa, però vaja, també crec que les relacions públiques i la perruqueria t'ensenyen també a la universitat, o sigui que no hi tinc res a dir que ensenyen també el periodisme. I aleshores no, aleshores era una cosa vocacional en què la gent s'ajudava, no hi havia cap més remei que col·locar-se en un diari per cobrar un sou al mes. Un petit sou, un sou petit. Petitíssim.
No el diem perquè no tenen valor. Però què vol dir això? Que la gent havia de tenir diners per dedicar-se al periodisme? No, o què? ja he dit abans que procuraven que la seva per afinitat política, o simple per amistat, fossin, i ja t'esmentaria aquí il·lustres personalitats de la literatura del país que exercien el periodisme i que eren vulgars funcionaris. Això és cert. L'Ajuntament, però vulgars funcionaris, no formaven part d'una comissió de taula, directors generals, no, darrere una taula feien, complien o no complien, però eren vulgaríssims funcionaris. Em venen 3 o 4 noms a la memòria, que no vull dir, perquè semblaria ja que... I gloriosos en la història... Gloriosos sempre és un terme relatiu, però importantíssims. Que feien feines modestes. En la història, que feien feines modestíssimes, de taula, i de marcar a l'hora. Aquell temps no marcaven, però havien de ser puntuals a l'hora. Escolta, d'Artís, tu has viscut 32 anys públicament com a Artís i 48 anys públicament com a Sempronio. Això té una explicació que naturalment se'm pregunta sempre. Ja en parlarem d'això, però esclar, són 2 etapes molt marcades. Mai saps si dir-te Artís o Sempronio. Digue'm el que vulguis, Artís i Sempronio. Algú t'ha dit alguna vegada senyor Sempronio? Sí, molts. I senyora Sempronio, la meva esposa, i li han dit, no la molesta, i ella diu que m'ha de molestar, sí. Escolta'm, has dit que has nascut a Barcelona, però tu què tens a veure amb Calafell? Calafell va ser on vaig dirigir, vaig exercir de periodista per primera vegada, però periodista, tothom dels seus temps escolars, fet periòdics escolars, butlletins, abans hi havia una cosa en dèiem balògraf per copiar-los. Sistemes molt rudimentaris de fer una premsa per amics. No, jo vaig dirigir quan tenia 13 anys, em sembla. Quants? 13 anys. 13 anys? Vaig dirigir un diari que s'imprimia, és a dir, un diari imprès amb tots els fetllets, que era el diari de Vilamar de Calafell. Què és això que Vilamar de Calafell, que era una colònia escolar, va sortir de la imaginació fertilíssima del Ventura Gasol, que era un dels intel·lectuals acollits, d'això que dèiem, la cultura, de la secció del Departament de Cultura de l'Ajuntament, i va voler fer una colònia que tingués la forma de república infantil. No, és el que estic llegint. Diari de Vilamar, Vilamar de Calafell, República d'Infants. Sí, senyor. Institució de la Comissió de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Home, potser valdria la pena veure aquest testimoni. Tu eres director? Era, em sembla que president de la República, elegit pels nois, com veuràs aquí. No em dius, tu has estat president d'una república? No he estat sense els 13 anys, director d'un diari, sinó president d'una república. Cosa que en acabat el Gasol, la seva tornada després aquí, em va dir que havia estat una institució modèlica que fins i tot ens havien copiat a Nord-Amèrica. Escolta'm, i va ser president perquè et van elegir? Perquè tenia una popularitat, un cert descendent... Els nens, diguem, els teus companys. Nois i noies. Però eren petitets, de 13 anys. Nois i noies. Em van elegir gairebé, sempre per unanimitat. Escolta, i amb aquest èxit inicial de tan petit no has dedicat a la política, tu? Això és curiós, no m'he dedicat a la política. M'he dedicat a la política, a vegades he recollit perquè el meu periodisme polític sempre ha estat, si has tingut ocasió tu i te'l coneixes, més aviat recollint el costumisme i l'anècdota. Mai... No és que no senti la política. No, però no has fet carrera política. Però no he fet carrera política, ni he volgut tampoc teoritzar ni pontificar sobre política. Perquè als 14 anys va ser elegit democràticament president. Democràticament. Els primers diners que vas guanyar en el periodisme, Artís, com van anar? Els primers diners que vaig guanyar al periodisme van ser amb un article publicat, tenia, em sembla, 17 anys, amb un article publicat en un setmanari que es deia El Borinot. Un setmanari que va començar amb bastant, diríem, to, i després va anar decandint una mica, i em va anar a caure després, fins i tot va canviar de format i demany, i allí vaig publicar un article sobre pintura, perquè jo, ara que no ens sent ningú, li dic que jo hauria volgut ser pintor. Ah, sí. Bueno, m'ho temo perquè tu ja en parlarem, has fet exposicions. Jo volia ser pintor. Tu volies ser pintor. I això fa que la primera cosa que vaig escriure era sobre pintura. I els primers articles que vaig escriure sobre pintura. Era aquest article que es diu Professió de fe... Digue'm. Ho vaig editar, és una separata de Borinot, amb la reproducció en facsímil al mig, l'article aquí al mig, això és el Borinot, i l'article aquí al mig és en facsímil, és a dir, res de llegir perquè es prestaria al cap del temps alteracions... I aquí signes A. Artís Tomàs. Entesos. I tu diràs, vols saber per què signo A. Artís Tomàs? És igual.
No, home, digue-m'ho, L'artista Tomàs, perquè és la primera cosa que vaig fer per distingir-me dels artistes que ja escrivien. Sí, del gran enrenou dels artistes que hi ha al país. Vaig escriure amb el Salvador Cognom. Escolta'm, aquest article, Professió de fe cubista... Exacte, té el seu mèrit, avui dir, perquè... Perquè quin any era això? És això? l'any anterior al famós manifest groc, del qual sembla, aquell manifest groc, full groc, del qual sembla arrencar l'avantguardisme català. Fa més de 60 anys aquest article. Home, sí, ho vaig fer dit això quan també feia 50 anys que s'havia publicat. Ara en fa més de 60 que vas fer el primer article. El primer article. I parlant d'art, precisament. Parlant d'art. I aleshores aquest article, esclar, el vaig enviar pels amics. Al darrere hi ha un comentari que va fer-hi el dia següent en Junoi a la Veu de Catalunya. Aquell temps en Junoi era el definidor, havia estat una mica... Em feia una secció a les idees i les imatges de la Veu de Catalunya i per això he reproduït aquí darrere el que va dir ell. Aquest article va fer un cert rebombori en els medis pictòrics i en els medis literaris dedicats, especialitzats més o menys en la crítica de la pintura, i vaig rebre moltes cartes de gent donant-me les gràcies per haver-los enviat, i generalment tothom va correspondre, i em vull recordar una precisament perquè la persona que me la va escriure era la nostra estimadíssima, és el nostre estimadíssim Tomàs Garcés, una de les grans personalitats de l'època, del qual fa molt de temps no està subjecte a una malaltia que el té reclòs a casa i em va fer una carta que vull destacar en totes les cartes que hi havia, que em deia aquest article teu, prescindim del tema, allò que té valor és als 17 anys escriure un article intel·ligent i intel·ligible. I intel·ligible, que potser s'entengui. això es va... A Saltarà has fet una referència a Tomàs Garcés, i em sembla molt bé. Tu ets una persona d'aquella antiga escola que respecta les persones, que té l'educació de citar la gent. Això també és un estil, és que jo crec que no cal dir que la gent d'avui aquí ha, potser un no els coneix personalment, com va tenir ocasió de tractar-los. No, més els has conegut. Tothom mereix el respecte, però jo crec que eren més grans que jo tots, però encara ens van poder tractar professionalment. Tot mentre passant has tractat alguns professionalment, dels que jo diré, perquè... No, però els que heu fet un periodisme molt de dia a dia. Però aquí hi havia una generació que jo de vegades penso, podríem dir, que tot és relatiu, tot és qüestió d'escala, parlem a escala catalana. Hi havia una generació de gegants, de la diploma, hi havia un Segarra, hi havia un Pla, hi havia un home que no se'n parla, injustament oblidat quan va ser un dels homes que va impulsar més la cultura i el periodisme, Carles Soldevila. Escolta, Artís, amb aquesta passió que has posat des dels teus experiències de tants anys, hi havia un home injustament oblidat. Això ets tu, Vull dir que tu conserves aquesta mena de força, d'energia. Perquè aquesta gent eren... A veure, digues, era injustament oblidat. Injustament oblidat, perquè Soldevila va ser un home importantíssim aquí al país. Funcionari, altrament, funcionari, allò que dèiem abans, per acabar-se de guanyar la vida. Però va ser l'home del Decí d'allà, que va ser la primera publicació nostra d'una sèrie, amb un to, diguem, europeu, i en què va intentar en 3 o 4 ocasions amb el Conferència Club, que ell era el secretari perpetu, va aquesta funció tan important d'aliar el que en dèiem aleshores, en dirien la Jet Set, era la bona societat, en les empreses culturals catalanes, els Amics de la Poesia, Conferència Club, unes representacions extraordinàries de teatre estranger, romer, que es van fer, es va estar a Pirandello per primera vegada a Espanya dintre d'aquestes representacions. I per què creus que tot un plegat hi ha unes persones que no estan en aquesta presència? No, potser no tenen aquest caràcter de singularitat que tenien, ni l'humanitat profunda d'un Francesc Pujols, per exemple. A mi em fas pensar una mica en això que passa a França, que a la França, com tu, la gent té tendència a recuperar i amb respecte totes les personalitats que han format part de la història cultural. Sí, però n'hi ha algunes oblidades. Precisament aquests dies he vist fa poc que algú parla de Gilles Romain. Gilles Romain és un home oblidat, i Gilles Romain és un gegant de la literatura. Crec que falta haver llegit els 28 volums dels homes de bona voluntat. És una cosa extraordinària. I no se n'ha parlat. I aquests dies, fa poc, he llegit uns articles i uns comentaris dient també que és injust. Ha quedat una mica a l'ombra. Bé, tu has fet molta justícia recuperant molta gent amb llibres que has parlat, també ho citarem. Escolta'm, als 17 anys tu escrivies aquest article que hem vist de Professió de fe del cubisme, però que l'any següent, als 18 anys, ja col·laboraves amb revistes molt importants a Catalunya. Sí, perquè em va donar el Junoi, que li va agradar molt l'article, i va dedicar aquest comentari el dia següent, va fer una jove veu, que diu aquí, aquest començament que he reproduït del Junoi,
va fer un article llarg discutint certes opinions meves, allò que diríem un mano a mano, no és allò de purament un elogi banal, no? Tu volies ser pintor, però en el periodisme hi entraves compromès. Et diré per la raó. La raó que ja l'he explicat potser alguna vegada i l'he explicat en un llibre, una novel·la, que és La Vall dels Reis, en què parla d'això, de l'evolució social i econòmica del pintor. Al meu època, quan jo vaig començar a ser pintor, equivalia a adoptar un ofici de pobre. Només guanyaven diners els rics, els pintors que ja els tenien, un Casas, un Rossinyol, que eren gent de casa bona. Els únics que ho varien. Els altres, hi ha el cas famós del Nonell, típic, els Casas. I tu tenies que no hauries venut. No hauria. Mentre que aquest article que veus aquí, ara vaig dir la quantitat perquè la gent els hi farà gràcia. Vaig cobrar-ne 5 pessetes. Tu diràs, home, 5 pessetes de l'any, que valien, no ho sé. Es feien sopars de duro. Sí, bueno, aquí valia doncs a 300 o 400 o 500 pessetes d'ara. Doncs el primer article, la primera vegada que vaig escriure, vaig cobrar ja. I vas dir, no, la pintura no em passarà. M'apunto. I això vaig deixar dormir la pintura. I t'hi vas comprometre en el periodisme molt perquè vas ser, 23 anys o no sé quan, em sembla, secretari de redacció del diari L'Opinió. Sí. Això ja era entrar secretari en un diari. Vaig entrar, sí, perquè això ho vull fer constar també, perquè és una sort que jo he tingut. Mai, pot dir que mai he estat manat dit un periòdic. Mai he estat manat. Mai se m'ha dit, vés a fer això, vés a fer això altre, mira aquest, sabies aquest, mai, absolutament mai. Sempre he fet coses d'un cert, cosa que em sembla que també t'ha passat una mica tu, en els teus contactes possiblement t'ha passat aquesta independència que dius perquè tu tenies un estil, una manera d'escriure que et donava un joc. Potser sí. En aquells temps, això es notava, m'imagino, no? Sí, possiblement era això. Escolta'm, he descobert un petit detall que m'ha sorprès molt, que em sembla que vas ser director del diari de sessions del Parlament de Catalunya. Sí. Quan el diari de sessions del Parlament de Catalunya operarien els taquígrafs, s'havien inventat encara. I tu què feies? Jo desfilaven els equips de taquígrafs, sembla que feien 10 minuts o 15 minuts cada un, anaven desfilant per la taula dels taquígrafs, i clar, tot això queia a mans de la redacció que jo dirigia. I la nostra feina era posar que fos legible allò. Vaig dir una cosa, jo crec que si m'hauré que en veritat diria que algun decret d'aquella època és fet meu, perquè fet meu en col·laboració amb en Carles Soldevila, perquè el vaig tenir, ell era oficial major del Parlament, com a funcionari, era oficial major del Parlament, i la feina era nostra, a força d'esmenes, de contraesmenes, de matisos, del segon article, deixant amb una certa inèrcia, potser, amb una certa negligència presidencial i tot plegat. Ho arreglàveu. Quedava tot sobre llei. Érem nosaltres els encarregats de donar-hi forma, perquè l'havíem d'enviar directament de seguida i ràpidament la mateixa nit, cap a l'impremta, perquè el dia següent fos fet. És a dir, que no em sorprendria que en algun decret hi hagués la mà meva i més de del Sol de Vila, que era advocat a més. Escolta'm, quan va venir la guerra, la teva vida devia canviar molt. Va canviar substancialment. Jo vaig ser soldat de serveis auxiliars, perquè havia estat inútil total, no havia fet mai el servei militar, i llavors vaig anar a parar a una cosa que deien pagadoria secundària de l'exèrcit, que pagava familiars de morts, desapareguts i mutilats. Quan deien desapareguts, perquè molta gent que no podia justificar, moltes vídues, i sobretot varia la gent del nord, més era gent dels fronts del nord i tot plegat. I també he dit una cosa que la vull repetir. Tant de bo, molts organismes d'ara funcionessin amb l'atenció al públic, amb l'amor a la gent que s'acostava, diguem-ne, finistretes o taules, que funcionava aquella pagadoria de l'exèrcit. Tot producte del capità i del tinent que portaven la direcció. Els factors personals pesen. Tant de bo, moltes coses d'ara, dic d'ara, que funcionessin amb aquella correcció, amb aquell amor de la persona que demanava, ajudar a resoldre-li, no tens idea quina mena d'embolics calia resoldre moltes vegades perquè la gent pogués cobrar la pensió. I això me n'enorgulleixo d'haver-hi contribuït. O sigui, tu no volies ser pintor perquè no cobraven, et vas passar al periodisme perquè hi havia més possibilitats de cobrar i durant la guerra es vas dedicar a pagar, de fet, no de la teva butxaca. Sí, pagava, sí, no de la meva butxaca, intervenia el pagament. Després de la guerra... Perquè vaig mereixer la confiança al capità, el capità em va fer secretari seu, etc. i ajudava a resoldre molts problemes. Després de la guerra sí que canvia perquè va néixer Sempronio. Després de la guerra va néixer el Sempronio. Què et va passar? Sí, perquè el cognom Artís feia una fum terriblement catalanista i republicana per tots els cantons.
I esclar, era un sense feina, jo vaig quedar sense feina, m'entens? Vas quedar sense I el feina. tornar a sortir, sobresortir, tornar a sortir d'aquest cabussó i tornar a aparèixer a la vida de la lletra impresa, em va semblar prudent utilitzar pseudònims. I per què vas pseudònims en plural? En plural? Perquè hi ha un número de destino que jo conservo i que és un número històric. Perquè hi ha 4 articles llargs meus, un d'ells amb informació de pàgina sencera central, i 3 articles meus signats tots amb diferents pseudònims. Escolta, sort que et vas aturar i no va continuar Sort per aquí. ara, número únic, número històric. Escolta, i per què vas triar Sempronio? Sempronio va ser un invent, no un invent, va ser una idea del meu pare. El meu pare, part de periodista, com t'he dit, la seva afició era els estudis del teatre, estudis de teatre, dic, investigació teatral. Tant que té el Liceu té una història del principal, del primer teatre cobert d'Espanya, que va ser el principal d'aquí a Barcelona, que s'ha perdut l'original, malgrat estar primer redactada en castellà, després en català, per les circumstàncies, etc. I era un home i coneixedor profund del teatre clàssic espanyol. I com que entre aquestes coses que jo feia a Destino, que va ser on vaig ressuscitar literàriament, periodísticament, jo mai he fet diferències entre literatura i periodisme, si tu n'hi fas molt, creure que el periodisme no és un gènere literari, malament quan el periodisme no és un gènere literari, malament quan l'arquitectura no és un gènere artístic, com comentava un dia amb l'Oriol Boí. No, jo penso que tot allò que du lletra es pot convertir en literatura. Aleshores, feia una secció de... això que... ara no em dic, en deien potencs aquella època, amb aquesta paraula francesa. Veus, ja surt el francès, abans t'he fet una... Els potencs, les petites xafarderies. Que eren xafarderies de teatre. El teatre era una tantes coses. Escolta, amb les coses que saps tu, de xafarder, tu calles molt. I aleshores, una secció d'aquestes de potencs, necessitava un moment d'acabar-la, necessitava un pseudònim. El meu pare va ser el que diu, posa Sempronio. Sempronio és un dels criats de Calixto, de la Celestina, que precisament és allò que diu Beta i Dylan, en castellà. Mira, Sempronio era un criat, però realment m'acabes de dir que tu no has estat criat de ningú en el periodisme. També quin xoc. Per això volia saber d'aquest variant. I aleshores, Sempronio, que va néixer per aquella secció de potencs teatrals, que els anàvem a recollir de matinada, els cafès a la lluna i els cafès on es reunien els artistes, etc. I els empresaris i els autors. I aleshores va néixer segurament per això. Perquè després de mica en mica vaig anar matant tots els altres. Perquè potser eren més llargs, perquè Sempronio... I perquè era més conegut cada vegada Sempronio. Sí, més reconegut, agradava més amb la gent amb la qual tractava, més fàcil recordar Sempronio que no pas els altres que eren més llargs i que m'havia inventat. Escolta'm, tu tens el títol de cronista oficial de la ciutat de Barcelona. Sí, tinc el títol de cronista oficial de la ciutat, que em permetràs que digui, sempre ho dic públicament, que és purament honorífic. No comporta... Aquí no cobres. No comporta ni diners, ni sou, ni feina. Perquè en el reglament de cronistes oficials de la ciutat, que crec que és el Ministeri de Madrid, aquest reglament, des del segle passat, i crec que hi va posar les mans Víctor Balaguer, que havia estat ministre en aquella època, diu que ve obligat el cronista oficial de la ciutat a escriure un article a l'any sobre la ciutat. Amb una persona com tu, que escriu milers i milers, fer un article a l'any és com dir, escolti, no facis res. Doncs, això vol dir que eren uns ganduls. No, vol dir que és purament honorífic. Honorífic. Vol dir que són persones que sí que parlen habitualment de la ciutat. Mira, algú de vegades m'ha dit, mira, quan els anys que potser he estat 20 anys o 25 fent un article diari, com saps en tu, etc. i tot plegat. Que no un, dos, perquè a vegades he coincidit amb ràdio, he coincidit amb setmanaris i tot plegat, etc. No n'he fet un, ni escrit, encara se m'acostava algú dient, mira que és difícil fer un article diari. Era un fabricant, jo diria, també és difícil fabricar peces de teatre, fabricar... O sigui, tu no tens cap obligació, ni cobres res. No, ni cobro res. Això va ser un nomenament de l'alcalde Porcioles, que en acabat he tingut la satisfacció moral de que els alcaldes que han succeït les transicions, que han estat l'alcalde Serra i l'alcalde Maragall, verbalment, en ocasions en què jo he parlat i ells hi eren i tot plegat parlat públicament, i jo, al moment de donar-me, home, que s'estan bé i tot plegat, i he dit, els he recordat amb humor que soc cronista nomenat per l'Ajuntament del senyor Porciols. I ells dos m'han dit verbalment, per mi ets el cronista, que no n'hi ha d'altre, i etc. Escolta, quants milers de pàgines has escrit sobre Barcelona? Mira, no t'ho podria dir. Milers. És a dir, quilos de paper imprès, que els tinc. El mal és que, no sé si tu ets un home que classifiques bé les coses. No. Soc un desastre.
I de vegades vol dir, home, jo vaig dir, sí, aquest tema jo el vaig tocar fa 30 anys, sí, aquest tema que ara parlen tant com a cosa novíssima. Jo ja en parlava l'any 42, temes d'arquitectura, temes d'urbanisme, temes d'aquests... Escolta'm, com veus la ciutat, Artís, ara? La veig bé, esclar, aquest impuls que tot en parlem, sembla que pels Jocs Olímpics, que al fi i al cap jo sempre adverteixo, duren 15 dies, sembla que no, és la ciutat. Aquestes exposicions, tant la del 88 com la del 29, 88 jo no havia en el món. Encara no hi eres, la del 1888 encara no hi eres. Que consti, no era el món. El 29 sí. El 29 tu ja eres un noi... I els resultats del 29, els resultats que vol dir que es van posar els resultats comptables a la vista, no eren resultats ni quan el nombre de visitants, pagant-s'ho ells de la butxaca, cosa que sempre faig jo aquesta d'això, i havien fet una sèrie d'hotels, aquests hotels de la plaça d'Espanya, havien fet una sèrie de coses, no va ser tan bé. Ara bé, quin dubte hi ha que això demotia un impuls a la ciutat, que és el que vivim ara. Ara vivim un impuls ciutadà, amb obres, de transformacions. Jo diria que no hauria ressuscitat l'estadi de Montjuïc, ni hauria fet res dalt d'una muntanya, perquè tot el que es fa dalt d'una muntanya és pura pèrdua, com els fets han demostrat. A mi m'agrada aquesta observació. Dalt d'una muntanya no... La prova és que hem de baixar tots els museus aquí. Sí. Està bé. I si l'estadi no s'hagués fet a dalt de Montjuïc, que s'hagués fet a peu pla, hauria servit sempre, no, clar, s'ha hagut de fer tot nou, perquè ja s'ha conservat simbòlicament. Però aquest és un país muntanyós. I encara sobre això, no tan sols hem fet l'estadi, sinó que encara hi hem fet més instal·lacions esportives. No, tot el que es fa de la muntanya, per més que hi hagi cotxe, automòbils, per més que hi hagi això, pura pèrdua. S'ha de fer en un lloc i si pot ser a peu de metro. D'acord, totalment, d'acord. A peu d'accés de metro. Escolta'm, tu has viscut aquella entremaliada a Barcelona, que és un títol d'un llibre teu. Aquella entremaliada... I la Belle Époque. És la Belle Époque, sí. Escolta'm, aquesta és una paraula que gent de noves generacions la sent i pensa, doncs bé, Artís, Sempronio, tu ets un home de la Belle Époque. I conegut gent de la Belle Époque, més aviat. Sí. No, jo no soc ben bé de la Belle Époque. Has de pensar que aquests temps gloriosos que ara han parlat a propòsit de la resurrecció de certs locals de varietats, Rambla Vall i algun restaurant, jo no sortia de casa, no em donava ni la clau ni el duro. No, però pensa que als anys 20 sí que la Belle Époque va anar fins a la guerra, a la primera gran guerra, per això també cal aclarir-ho a la gent, quan parlem de gran guerra, que és la del 18, i el 18 jo tenia 10 anys. Quan es va la guerra va enriquir molta gent d'aquí, com se sap, no hi van prendre part, Espanya va ser neutral, però va enriquir molta gent i va viure a Barcelona un temps esplendorosos, però jo tenia 12 anys i 14, jo no anava ni a jugar a les pasteres, ni anava als cabarets, ni anava... No anaves als cabarets, però perdona, després de la guerra en ple franquisme tu vas intervenir en un cabaret. Això no m'ho pots negar. Això és un altre assumpte. No m'ho pots negar. Exacte, però hi havien anat uns anys, llavors ja tenia, home, l'any 50. Sí. Parlat d'any 50. El cabaret feliç. Aquí me'n recordo de la data perquè era l'any 50, una cosa que en dèiem mig segle de cançons. Què hi feies? Que vaig fer-ne el guió i per modèstia no dic que... No, per no allargar massa per no eixamplar tant les meves predisposicions a fer coses. Però es pot dir que el vaig muntar i el vaig dirigir. El cabaret, l'espectacle. Amb un home que era sí que la Belle Époque, popularíssim a Barcelona, que era el mestre de Mont. Sí. Mestre de Mont, la gent d'avui no en sap res, però va ser un tipus fabulós. No diré com a músic, evidentment, no era Mozart ni era... Però... Tu has estat noctàmbul, sí? Sí, una època sí. Noctàmbul d'una manera morigerada, no noctàmbul d'anar a dormir a les 6 ni a les 7 del matí, noctàmbul d'anar sistemàticament cada dia a dormir a les 2 i a les 3, sí. A tu t'han interessat sempre els coplets, perquè això hi es basava en coplets. Sí, això vam contribuir, perquè també haig d'advertir que aquesta famosa pel·lícula, l'últim coplet, a la qual molts li atribueixen a la resolució, és posterior, penso que és de l'any 52, i que el seu director i la seva intèrpret havien vingut al cabaret on fèiem el mig cicle de cancions i amb el seu cotxe m'havien portat a casa, m'havien deixat a casa alguna nit, etc. Tu cantes? Nosaltres ens vam avançar una mica. Sí. Va sorprendre. Jo el vaig veure, Jo el vaig veure, aquest espectacle feliç. Va ser un gran èxit. Haig de dir també que correspon a una època que encara es baixava Rambla Vall, la gent bé, perquè era un públic selecte, encara la gent semblava, les sortides del Liceu, cosa que és utòpic, no parla ningú avui de les sortides del Liceu. Aquesta època de l'immediata postguerra, que també coincideix amb aquells locals de la Diagonal a l'aire lliure, perquè clar, ens vam traslladar a l'estiu a Copacabana, que era un dels locals. Te'n recordes de tot això, tu? On avui hi ha la facultat de Dret. I encara penso, si no l'han tret, fa un any hi havia una figuera
Veus? que estava a la pista de Copacabana, la Figuera. Això... Havia conservat l'arquitecte de la... No m'esperava que avui em diries, em parlaries que hi havia una figuera, no sé on, però això acredita la teva actitud personal i professional davant de Barcelona i de la ciutat. Escolta'm, tu cantes, t'han interessat els companys, però cantes tu? No ho he provat. No ho has provat? Perquè ara canta molta gent que penso que si jo ho hagués provat... Caram. Sí, també. No, home, tu ets l'home de la nova cançó. No, però tu deus ser la música... La nova cançó. Però has de pensar que també em vaig avançar, el seu greu gran amic, aquell famós article de Germina Vito, es deia. Sí, vols dir que ens calen cançons d'ara, que tu ja abans... Jo vaig fer un article en castellà, perquè era la revista castellana, que deia Barcelona no se escucha tu canción. Demanava jo cançons perquè cantés la gent del carrer. Això ha canviat molt, perquè la nova cançó va fer un gran servei des del punt de vista de protestatari de l'època, un servei inapreciable al país, inaprobable. En canvi jo demanava cançons que la gent del carrer cantés, cosa que no sé, perquè la gent del carrer canta en anglès. Un misteri, Si ara canta... No, la gent del carrer no canta. No convens amb mi que la gent del carrer no canta. No, ara es canta menys, jo crec. Espontàniament es canta menys, però és que hi ha tanta cançó que ens volta constantment. Escolta'm, tu continues pintant, això sí que ho fas. Sí, continuo pintant, de tant en molt esporàdicament, almenys fent exposicions esporàdicament. Em va donar, quan vaig celebrar els 50 anys de periodisme, vaig dir, home, seria original celebrar els 50 anys de periodisme, tornant a la meva anterior vocació. Ens has portat no un cavallet gros, com els que deus fer servir, sinó un de molt... No, però t'he portat un cavallet. De molt bonic. Ens has portat un cavallet. He portat un cavallet igual que el que pinto. Aquest cavallet és com els que pintes? El que pinto, sí. El cavallet el que pinto. I què? I pintes molt per distracció, perquè t'agrada? No, mira, distracció fins a cert punt, perquè jo, a vegades, algú diu, per què no simultaneges el pintar i l'escriure? Jo dic, no és qüestió d'horari fix, perquè el tinc, l'horari material, si volgués, home, si volgués. És qüestió d'una cosa mental. O estàs per la pintura, i llavors tot ho veus en funció de pintor, o estàs per escriure i tot ho veus en funció d'escriure. M'hi permetràs que hi posi en aquest cavallet una reproducció d'una pintura teva? Jo no sé si ho sabré posar gaire. M'agradaria que acostés la càmera, perquè és la Rambla, de la qual tantes vegades he descrit amb la ploma. I tant. I tantes vegades, i aquesta vegada vaig descriure amb el pinzell. M'agradaria que s'hi acostés, sí. Això pot donar la idea d'aquesta pintura, de la Rambla, i tantes altres, perquè, vaja, i fas exposicions. Els temes ciutadans. I m'ha passat una cosa curiosa, si em deixes dir-la. Digues. Que quan vaig exposar, alguns em van dir, algú ho va dir per escrit, i els altres ho van dir verbalment, van dir, tu pintes com... Diu, fas una pintura ingènua. Pintes com escrius. I això em va sorprendre molt. Jo no hi veia cap relació amb això, amb la meva manera d'escriure, amb el meu estil. Pintes com escrius. I llavors algú també va dir, és una pintura una mica naïf. Potser perquè excessivament acadèmica, diríem, excessivament figurativa. Tampoc ho vaig... En acabat ho vaig connectar. Pinto, no sé si equivocadament, per fer-me entendre de la gent que veia. I escric per fer-me entendre. És a dir, allò que primer que procuro escriure és que m'entengui el lector. I potser pintant també que m'entengui la gent que mira. En el fons estàs pintant amb una mentalitat de periodista també, que sap que ha de comunicar-se amb la gent, que ha de donar una informació que tu dones de la ciutat. Escolta'm, tu fas exposicions ara. Em permets una pregunta? Digues. Vas deixar de ser pintor quan eres jovenet per passar-te al periodisme perquè no veies clar això de guanyar diners. Ara vens pintures, tu? No, les he venut, sí. Per això és una de les qüestions que no pinto gaire i no faig exposicions. Perquè quan fas exposicions vols vendre. No sé si m'entens. Oh, i tant que t'entenc. I tant. Vols vendre. Tant que de vegades algú m'ha dit, una persona m'ha dit, la meva dona ha dit, aquest no el venguis, que vull quedar-me'l jo. Aquesta Rambla mateix, la vaig tenir molt de temps. La vaig donar de seguida, posar el lletero adquirit sense haver-la adquirit ningú. Per què no te'l compressin? Per què no el compressin? I he acabat, tancada l'exposició, venent-la. És això del mal, un vol vendre. Avui dia, no parlem, avui dia es paga molt la pintura, però això és una altra història, que he intentat contar més o menys amb aquella novel·la de... La Vall dels Reis. La Vall dels Reis, això és de quan els pintors eren pobres i ara són rics, això és una altra qüestió. Escolta'm, tu tens... Si fos pintor ara, jo, si em posés a pintar ara, no seria ric, això t'ho dic. De la pintura no seria ric. Bueno, tu has dit, si fas pintura vols vendre, ho entenc. Tu fas alguna activitat de la qual no en treguis un rendiment? És a dir, tens allò que diu hobbies, activitats? No, perquè he descobert... Perquè ets un gran treballador, tu ets un gran treballador. He descobert que l'únic hobby que tinc és escriure. No escriure pròpiament damunt de la taula. Saps que aquestes novel·les, tant com la Vall d'Orells, com la que he publicat ara, El Mur, m'he divertit escrivint-les, en realitat.
independentment de l'èxit que puguin tenir o que hagin tingut, m'he divertit molt escrivint-les i documentant-me. Ara, m'he documentat, això ho saps ben bé tu, que ets era novel·lista nat i... Jo no. Gran novel·lista. Sóc un senyor que ho conversa amb tu. Ho saps perfectament. Que un es documenta per escriure l'enciclopèdia Espasa i a l'hora de la veritat aprofita, no, de tota la documentació que ha recollit i que li ha costat passos, cartes, viatges i tot, n'aprofita una mica de repart de res, aprofita un sobre, això. Escolta, aquestes novel·les no les escrius pas amb aquest tinter. T'he portat aquest tinter, perquè aquest tinter té una història. He tingut sempre l'estudi, tal com el veus aquí. Aquest tinter és molt bonic, havia pertangut, fixa't, a Víctor Balaguer, diuen. Que te l'he esmentat abans, sí, diuen que sí, perquè va sortir de Vilanova, un cosí germà del meu pare que es deia Viscanvi, ha estat secretari de l'Ajuntament de Vilanova. I amb aquest tinter, que potser el seu lloc que li escauria, no sé, potser és la casa de Santa Teresa de Vilanova, que és on vivia Balaguer, quan s'hi va retirar ja desenganyat una mica de la política, i havia fet les seves grans obres literàries, llavors va escriure versos, em sembla l'època que corresponia, i probablement amb aquest tinter no hi correspon la ploma d'oca, no, ja es havia, suposo que si Balaguer va començar escrivint les seves primeres obres de jove amb ploma d'oca, en què va acabar ja amb una ploma lampada metàl·lica. Escolta, m'agrada que hagis portat aquest objecte. Jo el tinc una mica simbòlicament per aquestes raons familiars d'aquest parent meu que havia tingut i sempre assegurava que havia estat que Víctor Balaguer havia estat... Si fos així, jo et donaré una altra... Bueno, no sé si has pensat una altra explicació, que és que si aquest tinter de Víctor Balaguer és el que va triar els noms per tots els carrers de Barcelona, de l'Eixample. I resulta que tu ets un home que ha escrit tant sobre Barcelona que ves quina coincidència en aquest moment. Però ningú m'ha preguntat mai, absolutament mai, si jo daria el nom d'algú en algun carrer. Si tu? Donaria el nom d'algú en algun carrer. No hi he estat mai consultat. De la qual cosa no cal dir que en tinc també. No, satisfaccionista, això que és ho negligeixo, vaja. Bé, escolta'm, tu ets un gran treballador, ho he dit abans, ara dic escriure novel·les. Ara sí. I a més amb èxit. Tu creus que aquesta capacitat que tens de treball s'explica aquesta vitalitat teva que tu conserves als 80 anys, una empenta extraordinària? A què ho atribueixes? Potser, no, primerament haig de donar gràcies a Déu, per començar. Físicament haig de donar gràcies a Déu, això vol dir que puc. I segurament potser el treball realment, el treball i el caminar el moure's molt, el moure's molt. Tu et mous molt? Molt, i agafo els mitjans públics de circulació. Hi havia en un lloc hi havia un ministre francès, Joubert, que era tan hàbil que va ser ministre del Giscard i després ministre del Mitterrand, en el primer govern Joubert, que deia que no es podia ser governar un país l'home que no anés amb metro, a primera hora del matí, a l'hora punta. Aquell és quan se n'adona realment d'allò que el poble vol, i veu les lectures de la gent, veu el mal humor de la gent que s'ha llevat a les 6 del matí, per anar a treballar, i ha hagut d'agafar un autobús extrarràdios i ha agat el metro i tot plegat. En Joubert deia això. Tu has fet molt periodisme de carrer en el sentit d'anar a molts llocs, de veure molta gent, de viure el batec real. Però jo també ara dic això de veure molta gent, també he tingut la sort, l'entrevista, que és un gènere al qual aquí hi ha hagut gent que han passat per mestres i n'han estat, però les meves entrevistes sempre han estat diferents. He anat a enraonar amb gent que m'era plaent, per endavant, i que sabia quina era la seva obra. I així m'he trobat que eren converses. Jo, una de les particularitats meves, que no sé, tu no sé si guardaves, potser no la dic, és que no prenc cap nota. Sí, això ho tenia jo apuntat per dir-t'ho, m'ha sorprès. Jo t'he vist en moltes reunions de presentacions de llibres... Mai, cosa que de vegades et produeix mal de caps, perquè així que surto de l'entrevista vaig allò de seguir un paper de la butxaca i dic, quin any te'n va... I per què no prens notes, allà? Per vanitat. Per vanitat? Quan que m'he fet aquesta llegenda... Que és bonic. Em va fer aquesta llegenda ja aquell temps anterior... O sigui, en Sempronio no s'apunta res. Abans de la guerra hi havia un gran actor argentí, potser és el primer entrevista que vaig fer per sortir publicada, Enrique de Rosas, un gran actor argentí que també va portar aquí una sèrie d'obres noves, es representava molt nat, va representar també, no sé, és el que va portar el Carlos Gardel famós, d'intermediari, el seu d'això. Doncs un dia vaig anar al teatre, vaig entrar al seu camarí, vaig anar con ell i vam parlar una sèrie de coses. I ell es va quedar parat quan va veure publicat el setmanari Mirador, que és un altre dels grans temes meus. Tinc un llibre que diu del Mirador Estant, que explica les experiències d'aquella època i reprodueixo alguna cosa. I aquest va dir amb un amic meu després, diu, admirable, formidable,
vam estar aquí, però jo què havia de pensar jo que això havia sortit publicat? Perquè vam parlar de teatre, d'amics comuns, de la Berta Saint-Germain, d'aquell temps. Tu ho havies recollit. Jo ho havia recollit. Això s'ha perdut, Sant'Antonio. S'ha perdut perquè la gent va entrevistar gent que no sap ni qui són. I sobretot perquè s'ha perdut l'esforç de fer l'esforç mental de concretar. Jo sempre he anat a entrevistar gent que m'ha estat prèviament simpàtica i que m'ha interessat la seva obra. I llavors he pogut derivar l'entrevista amb una conversa que de vegades ha durat molt, i res, que ho ha hagut de reduir els de tamany d'un dia, del meu tamany que m'era assignat en la publicació del diari. Però són gent, i llavors m'he trobat aleshores que gent inesperada. Tu saps la persona que m'ha impressionat més a mi? És curiós, que m'ha impressionat més i que em vaig trobar més identificada amb ella, perquè era una dona. Diràs, és absurd això. Yvette Chouiré, una ballarina francesa. Viu encara, Yvette Chouiré. És curiós això. Un altre, i jo com a home que no soc pas, no tinc una tendència amb una filharmònica, no soc un filharmònica, és un músic, Hermann Scherchen, que és el que va estrenar músic modern i que va acabar amb... Escolta, i quan els vas tractar, aquesta gent? Aquesta gent venien a Barcelona i deien, aquest és personatge meu, ja, perquè coneixia la seva estrangera. Personatge meu. Escolta, tu tens personatges un altre, però aquest hi vaig establir una relació amb ells en aquell moment que se'm va anar a la cosa. Parlàvem d'altres temes i d'altres coses que ens eren comuns, aficions que ens eren comuns, els seus hobbies, els meus... Escolta, tu portes... No me'n vull deixar, perquè tu m'explicaràs ja tantes històries que se'ns farà el temps. I ara tinc dues persones de teatre, deixa'm posar una. Et deixo. Un economista francès, també actualment viu. Alfred Sauvy és un dels homes que m'han impressionat més. I aquell famós americà Kinsey, parlava bé el castellà, perquè ha parlat en francès. El Kinsey, el report sexual. Sí, l'informe Kinsey era un home extraordinari. El primer que em va parlar a Barcelona va ser d'en Toldrà. Volia conèixer un músic Toldrà. I ara? Ves si gros això. Naturalment, jo per aquest camí de la música vam enfocar una sèrie de coses que naturalment vaig haver de suprimir, ni pensava posar-les en la meva entrevista que va sortir publicada. Escolta, no m'estranya gens que tu siguis una persona de tertúlies, perquè tu has participat en tertúlies, han decaigut molt les tertúlies a la ciutat. Sí, participar, quan jo et deia que era nocturn, era per tertúlies, em referia a unes tertúlies al vell Lion d'Or, que de costat de la meva tertúlia, del qual formava part, que no puc mai això, és perquè vam lluitar, vam fer tantes campanyes junts amb el Sebastià Gasca, etc. Les penyes, les famoses penyes. I al costat tenim la penya del Lluís Santa Marina, el qual vaig ser amic tota la vida, amb els bons moments i amb els mals moments. Vaig ser els que van anar en temps que el van condemnar a mort. Jo vaig portar el moviment d'aquí, que vam anar, el qual va anar una vegada a veure no sé, recordo quin conseller, del qual semblava que depenia alguna cosa important, presidits pel Carles Riba, que va voler-s'hi adherir, i una sèrie de gent, que vaig formar una comissió intel·lectuals, i vaig anar a veure amb ell a Montjuïc. Escolta, hi havia molts artistes en aquestes penyes, pintors. No. Tu t'has lligat amb molts pintors. Escolta, tu tens una medalla que portes, home, dius. Aquesta medalla, sí, deixa'm-la exhibir, perquè això també és clar. T'han donat moltes medalles, a tu? No, sí, m'han donat medalles i claus. He pensat que portar la clau de Barcelona, la clau de la Rambla, la clau hauria estat això, la institució tan indispensable dels vigilants. Oh, i tant. Que avui dia no es concep, però igual ja. Sí, això que és una medalla? És una medalla dels 20 anys del Museu Picasso. Jo voldria acostar-la, aquí darrere hi ha gravat el meu nom. No és que s'arribi a veure perquè és una medalla especial, i darrere hi ha gravat el meu nom, que la tenim poca gent a Barcelona. L'Ajuntament de l'alcalde Maragall va voler commemorar els 20 anys de la fundació del Museu Picasso, perquè donant la medalla a la gent que hi havia intervingut en la seva iniciativa de la seva funció. Tu vas intervenir en la... Sí, vaig intervenir, perquè vaig ser l'home que vaig potser vincular els amics meus i una penya d'aquestes que giràvem al voltant d'un mecenes anònim i que no es volia precisament conservar, que era Fèlix Capella. Fèiem uns sopars cada mes en qual existia el bo i millor del país, el millor del país a l'ombra, diríem, aquell temps, els intel·lectuals, i d'allí va sorgir amb el notari Noguera, que una vegada van fer venir un d'aquests sopars l'alcalde, que era alcalde, el Porcioles, i tots plegats, l'Enol, el Noguera, el Gaspar, el Gili, el Gustau Gili, etc. Tots plegats. És que tu vas dient tots els noms perquè els vas veient? Home, vas dir, no, aquestes hi havia Aileno, que en aquell temps era director general de museus, el Joan Enó, i tots plegats vam ser els que vam posar al cap de l'alcalde que s'havia de fer. I recordo, vam anar una vegada i tot a fer-li una visita al seu despatx, a l'Ajuntament,
perquè hi havia molts problemes, com sempre, que llavors hi havia, esclar, l'oferta dels originals de Picasso i aquelles coses, però no havia pensat res del carrer Montcada, ni Palau, ni tenia l'amplitud que ha tingut i que amb aquesta apoteosi darrere de les... Escolta'm, quantes iniciatives s'han fet en aquest país al qual hi ha hagut un periodista, ja no dic tu concretament, un periodista en el fons que va llançar una idea i que després s'ha perdut... Ben diferent d'aquestes. Si avui dia es presenta moda masculina a les passarel·les, surten homes, és degut a mi. Ah, la moda masculina és degut a tu? No la moda masculina. No, ja, que existeixi. Els maniquís, homes. Perquè escolta, és que... això només desfilaven dones, tradicionalment, i de la moda masculina un dia vaig dir com hem de vestir els homes si ningú ens ho ensenya. I a Barcelona hi havia una ciutat de mestres sastres amb un nom que conserva, gràcies a Déu, la Confiança. És un nom molt bonic, bonic, sí. La Confiança, que va recollir la idea, va dir, home, té raó el Sempronio, per què els homes no han de desfilar per la passarel·la? I això que avui és una banalitat, que fins i tot hi ha algun col·lega teu i meu, periodista, etc., que fa de pluriempleu, fa de maniquí, doncs has de pensar que aquí commemorem... Però és que tu, perdona, és que tu vas pensar que la moda masculina també havia de desfilar. Tu no, tu ets com a maniquí, tu com a model. No, res. Però tu sempre has anat vestit d'una manera exemplar, per dir-ho així, segons els cànons. No, exemplar ara. Segons els cànons. De vegades ja perseguir una mica la moda d'ara, també em deixo anar una mica. Tu has portat un objecte que recorda això que deies de la moda, doncs? Bé, recorda això de la moda, això és un trofeu. Això és un trofeu. Que em sembla hi ha una placa que ho diu, celebrant els 25 anys, que van durar fa 3 o 4 anys. Perquè tots els sastres d'Espanya després em van fer sastre d'honor. Et van fer sastre d'honor? Però jo creia que comportava algun avantatge anar... No, escolta, tu ets... Mira, perdona'm, cronista de Barcelona sense cobrar honorífic, sastre d'honor, tampoc... No et fan ni vestir. Soc sastre d'honor. I aleshores, durant això... I ara que això és una vulgaritat i una banalitat, però no és que no tens idea l'ambient dels rits. La primera vegada que van sortir homes de la passejada es podia tallar. L'expectació que hi havia, creient-se que havia de passar alguna cosa... Perquè els homes desfilaven com a maniquís. No va passar res. Van desfilar els homes, van desfilar unes dones, també, i van desfilar els homes, i des d'aleshores ha estat el més corrent. Però algú altre havia llançat la idea, i vaig llançar la idea jo, i aquí tens aquest vell sastre, aquí, cosint, que és el que els sastres, no sé si confiança, els sastres d'Espanya... Escolta'm, i el barret, Sempronio? El barret, té un llibre que quan Barcelona portava barret, precisament. El barret l'he portat, el porto, avui no, el porto el barret, però el porto i el deixo de portar ja quan fa bon temps perquè fa nosa, comprenc que la gent se l'hagi dit. Perquè tu has estat un defensor del barret. Mira, saps per què? Per poder saludar la gent. A la gent que espera un cert respecte, sobretot si són del sexe femení, tot plegat, fa bonic una barretada. Es veu. Vens a dir, passa i fas, encantat. Està molt bé. Això que dius per poder treure el barret em fas pensar, encara he llegit en un llibre, un que explica una anècdota d'Adam i Eva, i diu, i Eva li demana a Adam que li compri un vestit. Sí. I diu, i per què el vols, un vestit? Diu, per poder-me escotar. Exacte, és bonic, sí. Doncs és igual, per què vols el barret? Per poder-me'l treure i saludar. Perquè el barret, haig de confessar, que fa nosa, el famós canotier, que abans, veus, fotografies... Sí, el barret de palla. Manifestacions i tot és blanc, de canotiers, de l'estiu. Fa suar i la veus perduda, la batalla? El vaig portar només un any, perquè en acabat ja em vaig adaptar als barrets de palla flexibles, que també són incòmodes. La badana és incòmoda i a l'estiu fa suar, és millor anar sense barret. Però sempre recordo que el primer que va anar sense barret, i ara estic parlant de l'Escola de Belles Arts, de la llotja, l'antiga llotja, que hi havia dalt de totes les golfes de l'Escola de Belles Arts, que teníem un company, i precisament banquer d'ofici, perquè d'una banca vella Ara de Barcelona. Ara explicaràs tota la història de l'home, el primer home que anava amb abric i sense barret, i a la sortida l'abroncàvem. Ah, sí? Sí, era una excentricitat tan gran, i en acabat hi veiem tothom, penso que només porten barret els dignataris soviètics. Escolta, de còctels n'has viscut? Home, de còctels he viscut, he conegut gent que vivia dels còctels, gent que anava cada matí a el que en deien jefatura, a dir, quins hi ha avui de còctels, quins aperitius hi ha, on hi hagués per picar. I hi anaven a tots. I des de la company nostre, que s'havia fet un aparell, flexible, com un metro, que es plegava, perquè naturalment, per la muralla de gent
a la taula del còctel, Què dius? ell desplegava i punxava Què dius? Per arribar... per arribar al d'això. Oh, això És a dir, i conegut altres, també hi havia una altra excel·lentíssima persona, gran aficionat a l'art i tot, perquè ens coincidíem amb exposicions, havíem coincidit en coses, i també vivia, es pot dir que materialment tenia una petita pensioneta de no sé què, però com que havia estat policia, penso la pensió era de policia, però allò jubilat, vivia d'això, perquè aquests anaven d'un còctel, ells havien fet 2 o 3 persones, entre ells una dona, que anaven de còctel a l'altre, amb un vespre anaven a 3 còctels, perquè a la llista els hi facilitaven les seves amistats a l'antiga comissaria de policia i tot plegats, els hi facilitaven la llista dels còctels que hi havia al dia, aquella època es veu que s'havia de demanar permís, etc. O les inauguracions d'exposició amb longe, aquesta cosa. Però tu aprofitaves, esclar, tu anaves professionalment. No, anava professionalment, jo no menjava. I vas conèixer fer ara. molta gent. No menges? No, jo no menjo. Fas règim, tu? No, perquè no, aquestes coses tampoc m'entusiasmen. Però què fas? Quin tipus de vida fas per estar com estàs? A veure, ets molt moderat, tu? Sí, sobretot a l'hora de sopar. I d'aquí ve, no m'agraden els sopars. Contràriament a la gent que diu que sopen molt, jo com que si sopo extraordinàriament, a la nit no dormo bé. El dia següent estàs una mica insegur pel treball, quan has de treballar o el que siguis. Però et trobes amb salut, amb plena salut? I aleshores sopo d'una manera molt frugalment, molt, i això em va molt bé. I per això els sopars, moltes vegades sopars públics, el cambrer es pot estranyar, de vegades em veu el metre i em diu, si em coneix, em diu, vol que li canviïn això, perquè veu que jo ho potinejo, aquesta és la paraula. No ho toco, no m'ho menjo. Bueno, però va molt bé. Excepte els postres, som un llaminer. Home, ja som 2. Perfecte. Confio que aquesta fórmula dels postres a mi em serveixi també per anar aguantant un cert humor. Has demanat per acabar una música que són un fragment de les danses del Príncep Igor de Borodi. Sí, he demanat perquè això no n'hem parlat i potser si queda temps diré que jo he viscut 2 o 3 grans fenòmens que han omplert la meva vida. Sobre d'ells he escrit, i sobre altres no, he pogut sempre que he pogut escriure, que són 3 fenòmens. Un és l'avantguàrdia pictòrica, tots els moviments, a partir del cubisme, fins als moviments últims, per comentar-los, per assumar-m'hi entusiàsticament quan era més jove, o després per parlar-ne amb un cert escepticisme, no passo d'aquí, no critico. He conegut un altre gran, que he estat un entusiasta de l'arquitectura nova. El racionalisme, la Corbusier ha estat un dels meus déus, i em parlava molt, després ja ha hagut l'evolució, ara està tomada... I amb el Príncep Igor, tot això, què té a veure? I aleshores, els balls russos. Els balls russos. La figura de Diaghilev. Diaghilev, algú ha dit que ha estat el màxim artista, ho diu algun diccionari, el màxim artista del segle XX. És curiós això, un empresari i director, Diaghilev. Però realment és l'home va posar en marxa, en moviment, tot aquest moment. Jo he estat des que vam venir a Barcelona, vam venir l'any 17, encara no tenia la clau i el duro, no sortia, però acabat successivament, Diaghilev va ser l'any 17, era un moment que es barallava amb Nijinsky, que Nijinsky, el gran ballarí, el volia deixar, i aquí van tenir una idea que va intervenir l'advocat Cambó. Ara faries un llibre sobre les relacions amb el Nijinsky. Segur, no falles mai, no en perds una tu. Jo crec que els moviments, podria dir que han estat els no sé com diríem, l'estructura, digue'ls com vulgui, l'arquitectura moderna, l'art modern i el ball rus amb totes les seves extraordinàries figures. I per això he triat com que no t'aturaries mai, t'hauré d'aturar. Jo em pensava que havies triat les danses del Príncep Igor perquè el Príncep Igor va morir als 70 anys i torturat. I tu has arribat als 80 anys amb un aspecte de feliç i d'empenta que és un contrast tan extraordinari, no? Fiat això, perquè les representacions de ball russes acabaven generalment amb les danses del Príncep Igor. Les danses, el Príncep Igor és un òpera, les danses. I aquest moment que he triat és el meu final, unes coses danses polonesianes del Príncep Igor, que jo no he tingut temps de veure, perquè exactament no vol dir poloneses, no, polonesianes. No saps què vol dir, no sabràs. Que és unes danses de guerrers molt vibrants, i m'ha semblat que resumia una mica aquest entusiasme que he dit per la cosa nova, perquè he tingut tota la vida un entusiasme per la cosa nova. He tingut tota la vida un entusiasme, que de vegades ha estat una curiositat. A mesura que han anat passant els anys, aquest entusiasme
ha anat derivant cap a una curiositat i a vegades fins i tot a una punta d'escepticisme. Doncs, Artís, si no hagués evolucionat l'entusiasme que has mostrat avui, no sé què hauria passat, perquè ha passat una hora, t'he de dir... No, és veritat. Sí, mira la cara de sorpresa. Ha passat una hora, t'ho he de dir. No t'enganyo gens i com que no t'aturaries, doncs t'ho he de dir. T'he d'agrair la teva presència. Molt. Jo haig d'agrair molt. I que per molts anys l'Artís pugui viure i el Sempronio pugui escriure. Moltes gràcies, Espinàs. Bé, amics els espectadors, els periodistes saben que les coses passen. I aquests programes també passen. La setmana vinent serà l'últim d'aquesta sèrie d'entitats i els hauré de dir adéu, però de tota manera encara els puc dir a reveure si vostès tenen l'amabilitat de connectar amb TV3 a aquesta hora la setmana vinent. Gràcies també per la seva atenció i gràcies al Col·legi de Periodistes de Catalunya per l'amabilitat que ha tingut de permetre'ns tenir aquesta conversa aquí mateix.